Qui és? Qui és que havia de venir avui? El pare del rei Carnestoltes. Veniu, que bona! Hola, som els ajudants del rei, Carnestoltes, i ens ha donat un missatge per vosaltres. Vos agrada la festa i els vouchers? Sí. Vos agrada disfressar-vos? Sí. I la visió o de venir vestits de tot i un color. Dimarts heu de venir disfressats amb la vostra disfressa preferida. Què hem de fer dimarts? Què hem de fer? Perquè vos en recordeu deixam aquest cartell, esperant sentir els vostres crits i rialles des del nostre país. Bon Carnestoltes! Mama, ja